tipo schivo ma attentissimo, bravo a scuola, sveglio. Si iscrive all'Università Cattolica di Milano per studiare lingue, ma non arriva alla laurea. Preferisce insegnare, spesso in scuole di provincia. Gianni Rodari va néixer el 23 d'octubre de 1920 a Omegna, al Piemont italià. El pare i la mare eren forners, una feina a la qual havien de dedicar moltes hores. Mentrestant, Gianni passava estones llegint. Als 17 anys, es gradua com a mestre i comença a fer classes. Esclata la Segona Guerra Mundial. Del 1940, Itàlia hi entra de ple. Per a Rodari són diversos els efectes devastadors de la guerra. La mort dels amics seus i l'enterrament del seu germà en un camp de concentració nazi. Al acabar la guerra, fa de periodista professional i demostra un gran compromís polític. Comença a escriure contes plens d'humor, adreçant als infants. Per tant, compagina la feina periodística amb la producció de textos literaris. Les seves dues grans vocacions. En l'àmbit personal, es casa amb la Maria Teresa Ferretti i té una filla, la Paola. A partir dels anys 60, s'interessa per la pedagogia i els problemes educatius. En aquesta època, concretament en 1962, que es va publicar Contes per telèfon. Als anys 70, publica molts contes per jugar. Després de ser guardonat amb el Premi Andersen de literatura infantil, l'obra aconsegueix una gran difusió. Publica contes escrits a màquina. Mor a Roma el 14 d'abril de 1980. ¡Socorro, socorro!, grita huyendo un pobre 10. ¿Qué hay? ¿Qué te pasa? ¿Pero es que no lo veis? Me persigue una resta. Si me alcanza estoy perdido. Anda, perdido. Dicho y hecho. La resta ha atrapado al 10 y le salta encima repartiendo estocadas con su afiladísima espada. El pobre 10 pierde un dedo y luego otro. Afortunadamente para él, pasa un coche así de largo. La resta se vuelve un momento para ver si conviene cortarlo. Y el buen 10 puede tomarlas de Villadiego desapareciendo por un portal. Pero ahora no es un 10, solo es un 8. Y además le sangra la nariz. Pobrecito, ¿quién te lo ha hecho? Te has peleado con tus compañeros, ¿verdad? Mi madre, sálvese quien pueda, se dice el 8. La vocecilla es dulce y compasiva, pero se trata de la división en persona. El desafortunado 8 balbucea. Buenas tardes, con voz débil. Intenta volver a la calle, pero la división es más ágil y de un solo tijeretazo, ¡zas!, lo corta en 2 trozos. 4 y 4, uno se le mete en el bolsillo, otro aprovecha la ocasión para escapar. Regresa corriendo a la calle y sube a un tranvía. Hace un momento eras 10, llora, y ahora miradme, un 4. Los estudiantes se alejan precipitadamente. No quieren saber nada con él. El conductor murmura. Ciertas personas deberían tener por lo menos el buen sentido de ir a pie. Pero no es culpa mía, gritan 3 sollozos el ex 10. Claro, la culpa es del gato. Todos dicen lo mismo. El 4 baja en la primera parada, colorado como el sillón colorado. ¡Ay! Ha hecho otra de las suyas. Ha pisado a alguien. Disculpa, señora. Pero la señora no se ha enfadado. Es más, sonríe. Vaya. Sí, es ni más ni menos que la multiplicación. Tiene un corazón así de grande y no soporta ver infelices a los demás. Se sienta y multiplica al 4 por 3. Y aquí va el magnífico 12, listo para contar una docena de huevos completa. ¡Viva!, grita el 12. Estoy aprobado. Aprobado más 2.
avui us presentarem un conte que té per títol El jove cranc, per l'alumnat de 6è A. Espero que us agradi molt. Endavant! Un jove cranc va pensar: per què a la meva família tots caminen endarrere? Vull aprendre a caminar endavant, com les granotes, i així em caigui la cua si no me'n surto. Va començar a entrenar-se d'amagat, entre les pedres del riuet nadiu. Els primers dies acabava esgotat per l'esforç, topava a tot arreu, es macava la cuirassa i s'entortolligava una pota amb l'altra, però de mica en mica les coses van anar millor, perquè tot es pot aprendre si és bo. Va estar segur d'ell mateix, es va presentar a la seva família i els va dir: fixeu-vos bé, i va fer una magnífica cursa endavant. Fill meu, va exclamar en plors la mare, que se t'ha girat l'enteniment? Torna en el teu seny, camina tal com t'han ensenyat. El teu pare i la teva mare camina com t'han ensenyat els teus germans que tant t'estimen. Els seus germans, no obstant això, es petaven de riure. El pare se'l va mirar severament i després va dir: ja n'hi ha prou! Si vols viure amb nosaltres, camina com tots els crancs. Si vols anar a la teva, el riu és prou gros. Ves-te'n i no tornis més. El bon cranc s'estimava els seus familiars, però estava massa segur d'anar pel bon camí com per tenir dubtes. Va abraçar la mare, va saludar el pare i els germans i se'n va anar a córrer amunt. El seu pas va despejar tot seguit la sorpresa d'un grup de granotes que, com a bones tafaneres, s'havien reunit al voltant d'una fulla de nenúfar per fer petar la xerrada. El món va al revés, va dir una granota. Mireu aquell cranc i digueu-me que m'equivoco, si podeu. Ja no hi ha respecte, va dir una altra granota. I ara, va dir una tercera. Però el cranc va tirar endavant tal com sona pel seu camí. Al cap d'una estona va sentir que li cridava. Era el vell cranc, d'expressió melagiosa, que estava tot sol al costat d'un ros. Bon dia, li va cridar el jove cranc. El vell el va observar allargadament i li va preguntar: què et penses que fas tan belló? Quan era jove, em posava que ensenyaria els crancs a caminar. Endavant, i ven aquí que ja vist a tot sol. La Gem es mossegava la llengua abans de dirigir-me la paraula, mentre si ara llis, atent, fes-me cas, al costat, fer com els altres, i un dia menjaràs el bon consell. El jove cranc no sabia què contestar i no va dir piu, però per dintre pensava: tinc raó jo. I tot saludant gentilment al vell, va reprendre orgullosament el seu camí. Anirà molt lluny? Farà fortuna? Redreçarà totes les coses tortes d'aquest món? Nosaltres no ho sabem perquè ell continua caminant encara amb el mateix coratge i decisió del primer dia. Només podem desitjar-li de tot cor bon viatge.